Vale, som-hi. Ei, bona tarda. Vale, nois, això farem ràpid, que estic reservant la bici. Avui volem saber què és el pitjor que has tirat al teu germà o germana durant una baralla. La clàssica. El mòbil. Jo també ho he fet. La pell d'un plàtan. Jo també ho he fet. Un tall de bròquil. Podríem dir que se li va acabar el bròquil. Un raspall de dents. Vaig trencar la làmpara de tan fort que el vaig tirar. Molt bona germana! Una pinya. M'agradaria saber si és la pinya d'aquells que cauen dels arbres o la fruita, saps? Una escopinyada. Un calentón així tot. Uf, saps? Una moneda. No, no és efectiu. Les claus de casa. Mira, això fa més mal, sí. Vinagre. Ni que posin aquí les novetades per entrar a la uni, tu. Mocadors amb mocs, de debò? Que asco. Bolsos, cadires, carregadors. Aquí fa la llista de la compra. Un dia li vaig llançar uns calçotets pel balcó per dir-me cutrechoni. Una hamburguesa. És el que estava cuinant i és el que tenia més a mà. Sisplau, que estigués cremant i deixis una cremada aquí, una cremadura de... Cremadura? Cremada de tercer grau? Una forquilla i quasi li va a l'ull. Això em recorda un acudit que no hauria de dir, però us l'explicaré igual. Sabeu què? Clavar un llapis a la cama, compte. Som al doble de punts. El cabron em va tirar desodorant els ulls. Sort que no era un flamisell pel mig, sinó... un paraigües. Atípic, el mando de la Play. Vull saber quin moment li tires el Satisfyer XD al teu germà. És molt fort. No tinc germans, ho sento. La tauleta de nit. El meu gat, tio, no? Una mica de respecte pel gat, no? Un altre germà. És la millor resposta de totes. Molt bona aquesta, la merda en long. Una abraçada. I per últim, un boomerang. Pensa que així almenys l'hòstia va tornar. I fins aquí l'avui volem saber d'avui. La setmana que ve, més i millor. No tinc germans, ho sento.